El llegendari windsurfista holandès Björn Dunkerberg va tornar-se a proclamar campió en el Gran Premi Catalunya Costa Brava, que es va celebrar a Sant Pere Pescador la passada setmana. Aquesta és la tercera prova del Campionat del Món de windsurf en la modalitat d'eslàlom. En el marc d'unes condicions meteorològiques excel·lents, la classificació general final va ser aquesta, després de 6 sèries complertes. En primera posició, Björn Dunkerberg. En segona, el francès Julien Kentel. En tercera, Antoine Albó. En quarta, Steve Allen. Cyril Musulmani va ser cinquè i el representant espanyol Ludovic Jossin, sisè.